almenys un 30% de les, dels horaris dels esmics s'haurien de donar en les escoles i en els casals de joves. Perquè allà ets reconegut com a algú que és útil en una vida adolescent. I després, quan es relaciones en el despatx, en la consulta, en l'hospital o on sigui, comença per seduir-lo. Comença per dir, no, jo no estic encarregat de tractar bojos, tot i que a mi tota la vida els segons m'han dit el que era corresponent. No, però jo no estic aquí per això, estic simplement perquè, com hem has conegut, hem parlat d'altres moments, hi ha sentiments, emocions, vivències, líos, caos dins de les vides de, de, de la gent de la teva edat i anem a descobrir junts, anem a descobrir junts en quina mesura pot ser útil. Però sense aquesta mirada no prediagnòstica i sense un reconeixement en el seu entorn, doncs pues, és una mirada de professionals obsessius que intenten descobrir trastorns allà on hi ha, òbviament, a vegades mala vida i mala dificultat, clar.